En aquesta legislatura hem fet una oposició responsable i un estret control de l'equip de govern, defensant el nostre programa i denunciant totes les actuacions que han anat en contra dels interessos de les persones que vivim a Paiporta. Habilitació dels barris nous de Paiporta. Ha arribat el moment de que la joventut a Paiporta compte. Els joves són el futur, però també són el present. La programació cultural a Paiporta mai ha estat enfocada als joves, perquè mai han pogut participar en dissenyar-la. Això ha de canviar. Hem de fer realitat la Casa de la Joventut a Paiporta, un espai on els joves puguen ficar en comú les seues inquietuds, un espai des del que participar en la construcció d'una Paiporta oberta i jove. Compromís també serà la veu dels més joves, d'aquells que no poden votar. Volem veure TV3 a Paiporta. Ampliació dels recursos del Servei Municipal d'Educació, atenció als centres educatius, la construcció del Col·legi Rosa Serrano i la reubicació de l'Escola d'Adults a unes instal·lacions adequades. Per una escola pública, laica i en valencià. Volem escoles sense barracons i de qualitat. Demanem la total escolarització de 0 a 3 anys. Aquest és el nostre compromís. Volem una escola d'adults per al nou centre cultural. Dones i homes hem de conviure en igualtat. Des de les institucions hem de potenciar polítiques que esborren els estereotips patriarcals. Hem de dotar de més recursos l'àrea d'igualtat i, juntament amb l'àrea d'educació i cultura, impulsar programes de coeducació, de mediació i programes enfocats a acabar amb la violència masclista. Per una igualtat real i efectiva entre totes les dones i homes de Paiporta. Les nostres prioritats a Paiporta seran treballar per l'educació, pel benestar social i per una sanitat de qualitat, pel benestar de totes les persones que vivim a Paiporta. Per això, les especialitats al centre de salut han de ser una realitat i no un simple cartell penjat a la porta d'una consulta. L'àrea de pediatria ha de disposar de més espai, més professionals i d'un horari més ample. Paiporta s'ho mereix. Necessitem en el centre de salut més especialistes i suficient personal per atendre l'augment de la població a Paiporta. Apostem per fer compatible tecnologia i salut. Per un ús responsable de les noves tecnologies sense fil. Aplicació del principi de precaució, especialment a les zones sensibles, escoles, residències de majors, centres de salut y espais públicos. Desde Compromís queremos las antenas fuera del casco urbano, por precaución y por nuestra salud. Practicar esport millora les nostres vides. Treballarem amb tots els col·lectius i clubs perquè el màxim de persones puguen practicar l'esport adequat a les seues necessitats. Volem un ensenyament didàctic i de qualitat de l'esport a les escoles. La crisi afecta greument a les famílies de Paiporta. Les persones amb situació límit han d'estar protegides. I hi ha solucions. Crear bancs de temps, cedir terrenys agrícoles abandonats a persones desocupades, fixar uns impostos i taxes més justos i progressius, generar llocs de treball mitjançant borses de treball. Hi ha tantes solucions. El xicotet comerç sobreviu a dures penes. Les nostres polítiques aniran enfocades al recolzament de les xicotetes empreses i els autònoms, a protegir i impulsar el comerç local de Paiporta, eix vertebrador i creador de llocs de treball al nostre poble. Perquè volem una economia al servici de les persones i no que les persones estiguen al servici de l'economia. Per un poble habitable, desaparició de les barreres arquitectòniques. L'espai de l'antic Lluís Vives el volem com a plaça per al barri de la Florida, connexió dels carrils bicis de la comarca, protecció de l'horta contra l'especulació urbanística. S'oposem al nou accés a València per la B31. Volem l'ampliació del metro els caps de setmana, per evitar els accidents, especialment dels joves. El Bloc Nacionalista Valencià de Paiporta, amb iniciativa del poble valencià, els Verds i un bon nombre de persones independents, hem format a Paiporta la candidatura Compromís per sumar esforços i fer possible un govern municipal compromès amb el valencianisme, l'esquerra i l'ecologisme. Treballarem perquè Paiporta siga un poble habitable, on la cultura, l'educació i el medi ambient i el benestar social siguen els pilars fonamentals de la nostra societat.
La nostra presència a l'Ajuntament serà decisiva. Cal que a Paiporta estiga representada l'esquerra, el valencianisme i l'ecologisme. Som com tu, gent amb compromís.